Doncs ha acabat impossible. A la dreta el Guillem Albassar, enmig el Lluís Soler, i a l'esquerra el Bernat Quintana, que feia molts anys que no ens veiem. Bueno, fa que ni un mes, no, Anna Karenina? Quan vas venir tu, sí, no Sí. sé, un mes i mig màxim. Se't va acumular la feina, eh? Sí, Se't va has acumular vist? feina, la veritat. Escolteu, vaya text, a banda de la interpretació, que ha estat sensacional. Vaya text d'Henry de Luca, Meravellós. Què, I en Ramon ha fet una adaptació que s'ha de tenir en compte. què és el que us captiva més d'aquest text? Bueno, té moltes coses, no? Perquè és veritat que és un interrogatori judicial, hi ha un tema així, té un punt de thriller, no? De saber què ha passat, d'esbrinar si hi ha hagut un accident a la muntanya o un homicidi, però després aquí l'Henry de Luca hi fica molts temes polítics, ideològics, socials, sobre la justícia, i s'acaba convertint això en un debat gairebé filosòfic sobre els conceptes això de justícia i altres temes. Vull dir que és un text molt potent. Això ho diu el jutge. El que és pretès acusat també pot parlar d'altres temes, com la fidelitat amorosa, el concepte de l'amor, del respecte a la natura, no? La natura, tot, sí. Bueno, una mica jo crec que és molt l'autobiogràfic de l'Henry, vull dir que són els elements que l'han preocupat en ell durant la seva vida i que aquí doncs els hi ha abocat tots. Perquè ell ha passat inclús aquests problemes polítics, ha estat detingut, vull dir, estem, jo crec que davant una mica d'un alter ego, el personatge és un alter ego de l'Henry. Seria una mica una certa autobiografia, no? Perquè, a més, ell sembla que es va inspirar el text a la muntanya, no? Sí, ell és escalador. Ell és un gran escalador, és un superescalador, vull dir, no un terme mig, sinó un home de muntanya realment. Tenim el jutge, el acusat o no. L'investigat. L'investigat, sí, exacte. Veus, ell sempre posa les paraules justes en el moment just, és la que fa l'obra. I el que vol ser advocat defensor i li costa una mica. Sí, és el que anava a dir, et costa una mica, no? Exacte, és un personatge que sí, que es troba amb un mur, no? Que és aquest investigat que no li deixa fer la seva funció, i al final està una mica com per ajuda a explicar el rebuig que té aquest personatge, l'acusat, cap a l'Estat en si, no? Al final, l'advocat defensor d'ofici, com soc jo en aquest cas, és una eina que posa l'Estat al servei de tot ciutadà, i això és un element més que ell rebutja de l'Estat, no? Així ajuda a explicar una mica aquesta filosofia. És un paper curt, però amb sentit de l'humor, perquè hi ha un cert sentit de l'humor, Hem intentat treure-li tot el suc possible. Sí, és curt de text, però no d'estar de escena, i per tant, en aquest sentit, nosaltres el notem molt. Exacte. O sigui, nosaltres ens ajuda molt. I el públic també li ajuda a vegades a destensar, perquè si només hi hagués aquests dos, aquest enfrontament, la cosa arribaria a uns nivells de tensió una mica insuportables, i ell ajuda a rebaixar en certs moments aquesta tensió. Es respira una mica quan el Lluís li escriu a la dona des de les cartes, i després tornem al judici o a l'interrogatori, millor, més ben dit, on s'estableix doncs, un joc, no? No creieu que s'estableix un joc de cara a l'espectador? És a dir, és impossible amb o sense interrogatori? És impossible? És possible? No? Sí, és un joc totalment de saber què ha passat, no? I un joc també a nivell actoral, gairebé una partida de tennis, no? Ja que es parla del tennis també a l'obra, doncs és gairebé una partida de tennis i la gent... Cada espectador ha de decidir què vol. Sí, tenim ja la suficient ambivalència o ambigüetat perquè l'espectador intenti esbrinar o es faci la seva pel·lícula de què ha passat, i tot és a través d'aquest diàleg, d'aquesta lluita, d'aquesta confrontació entre dues visions diferents una mica sobre l'Estat, sobre la societat, sobre la política, sobre la vida també gairebé. Hi ha un xoc generacional també. Sí, i el teu paper, Lluís, ets un home, una persona desencantada, no? Una persona que ha viscut molt, però que vol exercir. Encantada del que vol, desencantada de la societat i encantat de la natura i de la vida. Sí. Però desencantada, evidentment, ell, m'imagino que al sortir de la presó fa una reflexió i diu, jo, el que explica al començament, quan li diu per què va a la muntanya, doncs jo me'n vaig per girar l'esquena tot i fer la meva. Podíeu arribar a convertir-vos en amics íntims? No.
És impossible, és impossible. Impossible? Impossible. No he pensat la paraula. És impossible, home. Hi ha un no al final que dona a entendre fins on hem arribat. De fet, en una de les cartes que escrius a la teva estimada, no? La intimitat la reserves per ella i no... Bueno, jo crec que el meu personatge sí que es va apropant a ell i es va sentint atret i seduït per la seva personalitat, pel seu punt de vista sobre les coses i sí que hi ha per part del jutge un interès cap a ell, no? Més enllà del cas, no? Que va transcendint una mica la història concreta que els ha posat aquí dintre d'aquest interrogatori. Sí que jo veig per part del jutge un interès cap a ell que, com ell diu, ell no l'acaba de permetre. És diferent tenir un fons d'armari de 35-40 anys que té el jutge o tenir un fons d'armari de 70 i pico i amb tot el que representa. Per tant, en aquest sentit, ell és lògic que sigui més maleable, més dúctil davant les coses que no pas el personatge de l'investigat, que evidentment té una visió de l'Estat que és claríssima. Molt bé. Hi ha moltíssimes raons per recomanar aquesta obra, entre elles la gran interpretació que feu tots tres, el gran text de l'Henry De Luca i també la direcció que ha fet el Ramon Simó. I ho demostra el fet que avui, per exemple, avui diumenge, l'Atrium estava ple i la gent ha sortit molt, molt contenta i a més s'ha deixat emportar per aquest joc, thriller, una mica de tot que té Impossible. Moltes gràcies, moltes felicitats i endavant. Gràcies. Gràcies.